Per celebrar el Dia Internacional de la Música, la Taula d'Arts Escèniques Musicals de Sant Cugat, formada per diferents entitats musicals i escoles de música de la ciutat, ha preparat aquest dissabte una variada programació amb actuacions a l'aire lliure al Parc Central. Aquesta novena edició s'ha avançat dos dies, ja que, tot i que la Diada es commemora el 21 de juny, a Sant Cugat s'ha decidit celebrar-la dissabte 19 per fer arribar la música al major nombre possible de públic. La comissió de la Taula de la Música, després d'un any i mig de pandèmia, ha volgut tornar a apropar la ciutadania a la música en viu i, per tal d'evitar aglomeracions de persones, ha escollit espais oberts i envoltats de natura com a marc dels concerts. Aquesta jornada s'ha celebrat en tres emplaçaments del Parc Central i ha complert amb la normativa de seguretat marcada actualment pel Procicat. La programació d'aquesta edició ha inclòs orquestes, bandes, combos de música moderna, corals, música tradicional, grups de cambra, baducada i havaneres en horaris de matí i de tarda.